A vegades, ser desconegut és un autèntic tresor amagat. Et preguntaràs qui sóc. Sóc una terra d'orígens. D'orígens rurals, naturals, històrics i industrials. Un lloc on fa centenars d'anys vaig ser la seu dels templers a la Catalunya central. On no fa tant, vam viure una de les revolucions econòmiques, socials i industrials més importants de la història de Catalunya. A casa meva hi he acollit 7 colònies que abracen el riu Llobregat. Espais on encara s'hi respira la història de les famílies obreres que hi van viure. Un lloc on elements com la terra, el treball i l'esforç han passat de generació en generació per convertir-se en festa i tradició. Però hi ha molt més. Sóc la meva gent, la gent que hi treballa, la gent que s'aixeca cada matí per elaborar el millor de casa nostra. Aquí els productes els fan les persones. Productes que són fruit de la seva història, que a través de fills i filles avui encara mantenen l'esperit de temps pretèrits. Una història gastronòmica que neix de la tradició masovera i que ofereix receptes que beuen de la pagesia més nostrada. Un lloc on som fills i filles dels nostres orígens. Aquí t'espera el bo i millor de sempre. Això és qui sóc jo. Benvinguts a Porreig.